A veure, nosaltres també, és que em sap greu també per la gent que ve i tot, perquè repetim els arguments i de més, estem bastant en línia en les qüestions que s'han dit. Primer de tot, i vagi per davant, haig d'agrair profundament la paciència que van tenir els treballadors i també la gent d'urbanisme a la passada comissió d'urbanisme, perquè es va presentar especialment complex dins de la complexitat ja que té urbanisme, especialment complex l'expedient que avui dic, que presenten i haig d'admetre que vaig estar en plasta preguntant moltes coses perquè no acabava d'entendre i necessitava la justificació i tot i així doncs, no he arribat, jo crec, allà on vostès volien que arribés. Per tant, bueno, d'entrada gràcies, crec que s'ha d'agrair perquè bueno, van ser bastantes hores i jo també havia vist aquesta figura, no coneixia que havia l'anterior mandat existia, però crec que seria d'agrair aquest Consell Urbanístic Assessor on es poguessin tenir els debats i on es pogués discutir d'allò discutible, no? Perquè a vegades sempre hi ha un, diguéssim, ad autoritas, nosaltres som tècnics, vostès no en saben, però sí que hi ha de coses que es podrien discutir com l'interès general, no? Com es quantifica l'interès general, això que deia la Múnia, 1 milió d'euros és massa, és molt. Nosaltres aquestes coses no les preguntem i doncs, a vegades arribem a conclusions, potser errònies, però bueno, en aquesta qüestió doncs, no hi hem sabut trobar la justificació. Sí que ens sembla que és evident que protegir doncs, la zona de Can Cortés és necessari, però aquesta compensació que vostès han valorat en 11 milions d'euros a traduir a 90 pisos, doncs també li trobem algunes ombres, doncs al final aquests pisos, aquest sostre, diguéssim, estaria valorat en 122.000 euros, quan sabem que el preu de mercat d'aquella zona és de més de 300 o 400 o 500.000 euros, per tant, aquí genera doncs un els beneficis tenen els futurs propietaris tenen un presumible benefici doncs bastant impactant. Felicitem que es faci que es trobi sol. Nosaltres que entenem que el departament, la regidoria d'urbanisme bàsicament es dedica a això, no? A gestionar el sol, que és un recurs finit i que necessitem com l'aire que respirem en aquesta ciutat per intentar doncs, fer promocions d'habitatge públic, però ens pensem que no sota qualsevol, diguéssim, justificació o qualsevol pretext, que han de ser sòlides i han de ser sempre recolzades en l'interès general. Nosaltres també ens vam sumar en el moment de la comissió informativa, ens van explicar que no podia ser, que això, que era un discontinu, no? Que se separés en tres peces perquè poguéssim d'alguna manera posar-nos situar-nos a favor del que veiem clara i nítidament, com el tema de Can Cortés, però poguéssim doncs, mostrar la nostra objecció amb el tema del carrer Païssa, que no té massa ni res a veure. No? Nosaltres no li veiem la justificació d'interès general, com deia la Múnia, no em vull allargar, a expropiar una finca perquè al·legant aquest dret, diguéssim, de desfiquibilitat per 1 milió d'euros, una finca que ja té una alzina protegida, que ja fa molts anys que la tenia i que, per tant, doncs, és una qüestió que atanya els propis propietaris. No ens sembla que precisament aquell barri sigui el que tingui més densitat de la ciutat, ho hem dit a la comissió informativa, és un barri que té molt de verd privat, que té jardins molt grans, és un barri que té darrere just Collserola, és un barri que té el Pla del Vinyet a Tiro de Piedra, no és un barri que necessiti esponjar-se moltíssim, al revés seria altres barris que sí que tenen un nivell de densitat, tenen 4 places pelades, diguéssim, i això ho podem trobar a Sant Francesc, doncs que li falta sí un alt nivell de verd. Per tant, no ens sembla que estigui justificat l'interès general per tal doncs, que es gasti 1 milió d'euros de l'erari públic per expropiar això. Per tot això, nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta, esperant que les properes puguin ser almenys peces més separades, tot i que entenem l'enginyeria, diguéssim, que es fa, bueno, pensem que almenys, si no, hi ha d'haver un debat més profund i més explícit entre els grups i els diferents actors que hi participen. Gràcies.